certificado por 1.000 euros a la propuesta Film Festival presentado por la empresa Thyssen and Morche. Peñíscola Magic Summer 2009 és el pròxim festival que se celebrarà en Peñíscola ara des del 19 de juny fins al 23 de juny. Com a colofó final tindrà la nit de Sant Joan. És un festival que versarà sobretot en la màgia, la bruixeria, l'esoterisme i les nits sense fi, des del punt de vista que hi ha una programació totalment encarada des de la vesprada fins a la nit, en molts espectacles de màgia, bruixeria, rites de màgia blanca i espectacles de foc, sobretot espectacles de foc i llum pensats expressament per al dia de Sant Joan. Són activitats per totes les edats, no? Comentàveu? Sí, hi ha activitats per totes les edats. De fet, més xicotes no s'obliden d'ells perquè hi ha programació des de 0 anys fins als 14, fins als 15 anys i després per al públic més juvenil, adult, hi ha altres ingredients dins de la programació que per a alguns xicots. Qui vinga a Peñíscola estos dies es trobarà sobretot passejant pels seus carrers un entorn de màgia i bruixeria incomparable. Mentre vaig a caminar ja sigui per passeig marítims pels enclaus més típics de Peñíscola, com pot ser el castell, el casc antic, el centre de la ciutat, per a trobar-se amb bruixes, amb tarotistes, amb mags, desenvolupant els seus diferents trucs i amb un munt d'activitats vespertines i nocturnes, com comentàvem, i sobretot espectacles.